La pintora Santola Lienca Conchita Pla de Vall passeja per la memòria artística a la mostra que porta aquests dies a la biblioteca. És un recull, una selecció de pintures de diversos estils, èpoques i procediments. Comença amb un retrat en oli de 1990 dels seus inicis i pràcticament acaba amb un quadre similar, però de proporcions més grans, de fa poc temps, de l'any 2020. Obra figurativa que cedeix el testimoni a l'abstracció, a l'experiment de textures i matèries com en aquest grupet de quadres de petit format que aboquen el mar, l'aigua. Un recorregut de 30 anys en una quinzena de pintures que al final torna als olis i els colors d'indrets ben pròxims. La mostra de Conxita Pla de Vall pretén que l'espectador senti i es deixi portar pel seu treball, un treball que en tres dècades ha anat plasmant l'interès de cada moment. És sí, a dir, a vegades pues, més per la figura, el color, d'altres moments que busco, he buscat més la simplicitat, una expressió més, més abstracta. Després, això no vol dir que després no torni al, cap al color i la, a la matèria, o sigui, hi ha èpoques que he treballat amb moltíssima matèria, fins i tot molt amb espàtula, això. Després, passant pels... Eh, o sigui, també alguna època amb aquarela, una cosa molt més, molt més diluïda, molt més etèria, i, i treballar els materials també per, per fer coses, bueno, experimentar coses diferents. Feia sis anys que Conxita Pla de Vall no exposava a la biblioteca. Ho va fer el 2016 amb la mostra d'aquí, pintures i dibuixos, amb obres inspirades en indrets propers de Santa Eulàlia i Rodalies. I el 2013 amb la pintura matèrica del caos a l'equilibri, unes i altres estan recollides a la retrospectiva memorística de Pla de Vall, que es pot visitar fins al 31 de gener a l'espai expositiu de la biblioteca.